és fruit d'una de les demandes de dos joves que representaven a un dels col·lectius de joves de la nostra ciutat, entre 15 i 18 anys, que reclamaven un espai festiu, un espai també de participació a la ciutat, no només en el marc de festes, sinó en d'altres marcs durant l'any a la nostra ciutat. I el que han fet ha sigut recollir, en el marc de les festes de la Cinta, aquesta demanda, intentant avui doncs, donar-los, abans de l'inici de les pròpies festes, donar-los un espai de participació i sobretot de visualització d'aquest col·lectiu de joves a la nostra ciutat. I com ho hem fet? Doncs bàsicament, aprofitant un dels elements dels quals ho dic a l'Ajuntament de Tortosa, en commemoració en aquest col·lectiu i alhora també amb acompanyament musical per tal de donar visibilització i fer saber a tots els tortosins i tortosines, al conjunt de la ciutat, que els joves són gent molt activa, que tenen ganes de participar no només de les festes, sinó del teixit associatiu de la ciutat i que evidentment són un dels motors més importants i avui se posarà en valor amb la participació de més de 40 joves que han incentivat aquesta activitat i que evidentment a la nit es trobaran també amb una nit festiva per poder d'alguna manera celebrar també aquest inici, aquesta diada de quintos i quintes. Hola, bueno, nosaltres som tres joves que pues, un dia estàvem parlant a l'hora del pati i vam dir i com és que aquí no es fan quintos a Tortosa? Llavors, com que veiem que altres pobles se fent, pues, elles dos van crear una associació on van impulsar donant la idea a l'Ajuntament i aquí estem intentant pues, bueno, que vingui gent, esperem que vagi molt bé i que se torni una tradició com a tot arreu. Aquesta proposta naix d'una PDR que vam fer jo i Alba, dos alumnes de l'Institut Cristòfol Despuig, i la nostra principal idea va ser poder crear activitats a Tortosa per als joves més de la nostra edat, ja que les úniques activitats que veiem era o per a nens més petits o per a ja sigui gent més gran, ja sigui a Terrassa, o teníem només la Caribú. I volíem fer activitats on els adolescents ens poguessin passar bé i sentir-nos a gust entre tots. I una de les primeres propostes va ser crear quintos, ja que tots els pobles tenien quintos, menys Tortosa, i veien factible fer quintos a Tortosa i que els joves es poguessin trobar tots junts i passar-s'ho bé. Durant aquest cap de setmana hem començat els actes de les festes de la Cinta 2024 en la proclamació de les pubilles, dels hereus i també del pregó i des de l'Ajuntament seguim en aquest model d'intentar esponjar no, les activitats. Sabeu que ja fem un dia més oficial de festes, per això comencen dimecres, però igualment ahir diumenge ja va haver diverses activitats i també avui dilluns han volgut incorporar aquesta no, diada dels quintos i de les quintes, una proposta que surt no, dels mateixos joves no, d'aquesta franja d'edat i
que també està impulsada en aquest cas per la regidoria de joventut. L'objectiu, com ja s'ha dit, és també que puguem participar, no?, a través d'esta festa. Enguany és la primera vegada que se celebra, esperem que a poc vagi vinculant-se, no?, i agafant tradició a la nostra ciutat, i també recordar que és una festa oberta al conjunt, no?, de la ciutadania, al igual que ho són els més de 150 actes que hem organitzat de cara a les festes de la Cinta. Per tant, com a alcalde faig una crida a la participació en aquest acte d'avui i evidentment també a tots els actes de les festes que de manera oficial ara ja sí començaran el dimecres. Ara per la tarda anirem pels carrers de Tortosa amb una xaranga, festejant o demanant diners per a poder fer més activitats de cara al futur, com se feia abans als quintos, que s'anaven demanant diners. De cara a la nit farem un sopar a portar al parc, que bueno, pues, la gent que vulgui anar s'ha de portar el sopar, s'han de portar les taules, les cadires, tot el que necessiten, mentre hi haurà un equip de música i durarà des de les 10 fins la matinada.